Al teu dia a dia realitzes consecutivament múltiples accions. Però t'has parat a pensar que la majoria d'aquestes són molt complexes i fins i tot les fas simultàniament sense haver-les de pensar? Aquestes són algunes de les avantatges dels éssers multicel·lulars. El pas d'éssers unicel·lulars a multicel·lulars s'ha donat en més d'una ocasió i de manera independent al llarg de l'evolució. Però encara queda molt per descobrir sobre aquesta transició. L'Iñaki Ruiz Trillo i el seu grup Multicell Genome Lab investiguen l'aparició de la multicel·lularitat, així com la diversitat de certs llinatges en funció de dades ambientals a l'Institut de Biologia Evolutiva. La línia d'investigació és bàsicament intentar entendre l'origen de la multicel·lularitat, és a dir, com els organismes unicel·lulars van poder donar lloc als organismes multicel·lulars de més d'una cèl·lula. Doncs jo soc estudiant de doctorat, és el pas d'especialització que es fa després de la carrera. Concretament el que em dedico és estudiar la genòmica comparada d'organismes unicel·lulars per entendre com van aparèixer els animals. Fent-ho d'aquesta manera, la gràcia que té és que posem més l'èmfasi no en el que és especial de nosaltres, els animals, sinó en com es va produir el canvi de la unicel·lularitat a la multicel·lularitat. Estoy haciendo un doctorado. El trabajo mío consiste en averiguar la función ancestral de las integrinas, unas proteínas muy importantes en la adhesión y que tuvieron un papel relevante en el origen de la multicelularidad. Soc un postdoctorat, és a dir, vaig acabar la tesis en aquest mateix grup i ara em dedico a seguir fent recerca aquí en el mateix laboratori. Jo soc un estudiant predoctoral que va entrar a partir de l'any passat i la meva línia de recerca bàsicament es centra en intentar posar a punt una tècnica que és el single cell genomics. Doncs jo soc investigador postdoctoral al Multicell Genome Lab i actualment estic investigant les modificacions epigenètiques dels parents unicel·lulars dels animals, amb l'objectiu d'entendre com va canviar la regulació genòmica amb l'origen de la multicel·lularitat animal. Les tasques que estic desenvolupant actualment s'emmarquen dins d'una de les àrees d'investigació de genòmica funcional que té el grup i concretament el meu paper serà intentar elucidar la funció ancestral de 3 proteïnes candidates en els organismes models que té el grup de recerca. El meu paper al grup de recerca és posar els protistes o pistocons, és a dir, afins animals i fongs, a l'arbre de la vida i a partir d'aquí poder fer inferències sobre les transicions evolutives. Bàsicament el que jo faig és supervisar la feina que fa la gent, aconseguir diners per continuar investigant i també decidir una mica els projectes de futur que farem al laboratori. És un institut on els seus grups de recerca estan encarats amb estudiar la biologia evolutiva, o sigui, l'evolució en totes les diferents gammes i diferents aspectes. Hi ha aspectes, hi ha grups que es dediquen a biologia humana, com es va produir aquesta evolució des de l'home mental fins a nosaltres, intentar posar una mica de més llum sobre això, i també hi ha molts grups que es basen en coses que fem nosaltres des d'una part més funcional i grups que són més sistemàtics, intentar classificar espècies. Un ambient de coneixement molt motivador, som persones que més o menys estem en les mateixes situacions, els mateixos interessos, per tant podem compartir, també ens ajudem els uns als altres perquè estem treballant en un tema relacionat, per tant l'IBET ofereix això, networking de coneixement amb els grups i amb els altres, i la situació on estem aquí, estem al costat de la platja, estem en un lloc bastant immillorable, jo crec. Bueno, el dia a dia pot canviar bastant, però en principi és treballar tot el que podem i molt de feedback entre nosaltres, molt de comentar coses, discutir projectes, preguntes. Comencem el dia una mica actualitzant tema de correus, buscant una miqueta d'informació i organitzant totes les tasques que farem, tant a nivell experimental com de cerca d'informació a bases de dades. Estic col·laborant amb altres projectes que té el grup de determinar la funció d'altres proteïnes.
i actualment m'estic documentant de tots els articles científics que trobo, buscant molta informació, posant-me al dia amb totes les tècniques tant de cultius cel·lulars com d'altres tècniques d'ús comú en el laboratori. Bé, la meva feina el dia a dia va des de treballar amb l'ordinador a treball experimental que inclou microscopia, tècniques moleculars i també, sobretot, molta lectura i discussió amb els companys. La nostra vida al laboratori és una feina que és diferent de les altres, en el sentit que per un cantó hi hem de posar molt d'esforç i molta constància i bastantes hores, però per l'altre es basa molt en petits pics de creativitat i de productivitat que tenim al llarg del dia, i aquests pics estan envoltats de moment en què bàsicament estem relaxats, i en aquest aspecte és molt important que aconseguim tenir un entorn de treball agradable i que sigui estimulant per nosaltres. La genòmica comparada, com diu el seu nom, de fet, és comparar genomes, és a dir, comparar el contingut genètic d'un genoma, d'un organisme, amb el contingut genètic d'un altre genoma, d'un altre organisme. I comparant els dos genomes pots esbrinar què és el que tenen en comú i què és el que tenen diferent. Per exemple, la metàfora de què és un genoma és com el llibre on està la informació de tots els gens, que són els capítols, que és el que ens formen. Llavors, si tu agafes dos llibres i compares els continguts dels capítols, veuràs que alguns són similars i els altres són diferents. Llavors, la genòmica comparada consisteix en veure si aquesta informació està compartida o no, i si les coses que són úniques de certs grups expliquen les seves innovacions i les seves diferències. Sí, més que la importància de la feina, en aquest cas seria la importància de la pregunta que tenim. I en aquest cas ens preguntem un esdeveniment evolutiu que va ser molt important, que és la transició de formes unicel·lulars, és a dir, que tenen una única cèl·lula, a formes multicel·lulars, és a dir, que tenen més d'una cèl·lula, i entendre aquesta transició ens ajuda a entendre una mica com van evolucionar els organismes multicel·lulars, entre els quals estem nosaltres, i una mica també com les formes més complexes de vida van poder evolucionar a partir de formes més simples. I això d'aquí posar un context per poder, en el nostre cas, entendre a nivell evolutiu quins serien els orígens de la multicel·lularitat, però també això es pot extrapolar a qualsevol altra àrea de recerca, com ara la biomedicina, que intenta adquirir més coneixement sobre el funcionament de determinades malalties o bé altres àrees en general. Dediquem a intentar respondre a una pregunta evolutiva molt complicada i sobretot perquè abans es pensava que era una pregunta evolutiva molt teòrica, però ara podem aproximar-la des de les observacions i d'experiments. La nostra feina, la ciència bàsica, crec que és important per la societat i, mira, un motiu. Estem al segle XIX i la reina Victòria és la persona més poderosa del planeta i decideix que el que ella vol fer és inventar alguna mena d'aparell que permeti retransmetre els seus discursos a la nació davant de tots els seus súbdits que estan escampats per tots els continents. El que ella vol inventar és la tele, però no existeix. Si volgués fer-ho i posa tots els seus recursos i tots els enginyers del seu país al servei d'aquesta idea i es posen a treballar en això, no ho aconseguiria mai, probablement, perquè el que necessita és una persona que es diu Maxwell, que li estan pagant per caritat, per gent rica, la seva investigació a la Societat Britànica de Ciència, i el que ha de descobrir Maxwell encara, i falten uns quants anys perquè ho faci, és les equacions fonamentals de la termodinàmica, i fins que ell no ho faci, no es podrà construir la tele mai. I en aquell moment ho veien tan llunyà que això tingués a veure amb la idea que vol implementar la reina Victòria, que ningú li hagués donat mai diners per inventar la tele a Maxwell. Jo crec que arribarem a saber molt sobre la transició unicel·lular-multicel·lular. De fet, nosaltres ja hem ajudat bastant a entendre aquesta transició i crec que en els propers anys podrem tenir una bona idea, una bona reconstrucció de com es va poder passar d'un organisme unicel·lular a multicel·lular. És a dir, que de fet en el futur el que haurem de plantejar-nos és noves preguntes que s'haguessin originat a partir d'aquesta feina. Doncs això, jo vaig estudiar el batxillerat científic, vaig entrar a la llicenciatura de Tecnologia a l'Autònoma i tenia clar a l'acabar que volia incrementar una miqueta els meus coneixements que havia adquirit a la carrera i vaig tenir la possibilitat d'allargar els meus estudis i estudiar també la llicenciatura en bioquímica.
Ho vaig decidir també perquè tenia possibilitat d'anar a estudiar fora dins d'un grup de recerca a Portugal. I va ser allà, a les pràctiques, que vaig fer allà fora, que em van agradar, em van suscitar la feina com a científic i a partir d'aquí va començar tot. Vull dir, vaig tenir clar que això és el que em volia dedicar i vaig intentar fer un màster amb les pràctiques de l'Iñaki, que ha sigut el preàmbul a començar a fer el doctorat. Pues yo estuve dando muchas vueltas, eso sí. Las primeras prácticas que hice fue en Alemania, las siguientes en Sevilla, en varios laboratorios, y ahora estoy aquí, ya saber a dónde me lleva después. Doncs bé, jo vaig estudiar Biologia a la Universitat de Barcelona amb un interès molt particular per la zoologia i l'ecologia, però a poc em vaig anar interessant per qüestions més de genòmica i genètica i així va ser com vaig entrar en contacte amb l'Iñaki Ruiz Trillo i va ser amb ell amb qui vaig fer la meva tesi doctoral al Departament de Genètica i ara estem aquí a l'Institut de Biologia Evolutiva i soc investigador postdoctoral. Jo vaig estudiar biotecnologia a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i després vaig decidir que volia fer un pas cap a abandonar l'enginyeria i fer un pas cap a la ciència bàsica perquè trobo que enfoca unes qüestions que m'interessaven més i en aquell moment, i estic molt content d'haver pres aquesta decisió perquè gràcies a això ara estic estudiant l'evolució biològica i trobo que és un camp de la ciència molt emocionant per mi. Partint del batxillerat, jo vaig cursar el batxillerat científic, llavors vaig estudiar biotecnologia a la Universitat de Vic i quan vaig finalitzar la carrera vaig iniciar els meus estudis de màster en recerca biomèdica aquí a la Pompeu Fabra i ara cursaré els estudis de doctorat també que formen part de la Pompeu, que seran durant aquests 4 anys, que és el que estic fent ara. Fer recerca, per això vaig haver de fer el màster, després vaig començar el doctorat a la Universitat de Barcelona i tot això he estat fent estades a l'estranger per aprendre coses que aquí no es podien aprendre, congressos. Vaig estudiar el batxillerat, vaig fer el batxillerat científic, després em vaig dedicar a fer biologia, després de biologia vaig fer un màster encarat a la biologia del desenvolupament i vaig començar el doctorat d'una forma bastant directa i sense massa investigacions en altres àmbits a nivell acadèmic formal. De fet, entendre la multicelularitat, entendre bé aquesta transició i l'origen de la multicelularitat t'ajuda també a entendre els problemes que la multicelularitat comporta. Problemes que poden tenir rellevància mèdica, per exemple, el càncer no seria més que una multicelularitat que s'ha desbordat per si sola perquè no es vol mantenir dintre d'un organisme multicelular. És a dir, que entendre els processos genètics que permeten ser multicel·lular t'ajuda a entendre també les problemàtiques de ser un organisme multicel·lular. Sí, a mi el que m'agrada és anar a veure ocells, sobretot l'interès en veure diferents espècies, veure noves espècies i sobretot això et porta a viatjar pel món. I la gràcia de viatjar pel món per veure ocells és que vas a llocs on probablement la gent no hi va o països on la gent hi va a zones on la gent no va. Vaig a córrer amb amics, a fer una mica d'escalada, anar a la muntanya, o sigui, és més fer vies ferrades, fer una miqueta de ràpid, tot el que tingui a veure una miqueta amb la natura m'agrada. Bueno, yo he elegido la música porque hace mucho tiempo que toco el piano y cuando voy a casa estoy cansada, pues intento tocar un poco improvisando porque así me permite relajarme expressando lo que siento en ese momento. Diria que m'agrada molt el submarinisme. El practico quan hi ha temps, aquí al Mediterrani sobretot. Home, jo diria que la ciència és la meva afició i per això l'he escollida com a professió. De fet, estic molt contenta de poder estar treballant del que m'agrada i, evidentment, la meva via d'escapament són les persones que més m'estimo, els meus amics, la meva família i tot el que sigui passar temps amb ells fent qualsevol activitat doncs és la meva via principal d'escapament. Y esto se puede relacionar con la ciencia en el sentido que cuando toco lo que me gusta y investigando siempre intento elegir, responder la pregunta que más me interesa. Sí, des d'aquest punt de vista, sobretot en córrer, m'agrada això, m'agrada més córrer amb un amic, fem curses de muntanya i si m'agrada és per això, perquè costa, és difícil i quan et superes alguns límits doncs et sents millor quan no els has superat. Sí, de fet, compartim no només un ancestre comú, compartim el mateix codi genètic, compartim molts gens
que tenim en comú, compartim moltes estructures cel·lulars que tenim en comú. Sí, de fet, tot el sistema unicel·lular, que té una cèl·lula a nivell molecular i bioquímic, s'assembla molt és que de fet és pràcticament igual a moltes de les vies i processos que es produeixen en les nostres pròpies cèl·lules i molts dels elements moleculars a nivell de proteïnes, seqüències de DNA, són molt homòlogues, molt semblants a les nostres. De fet, de ben petit que sempre vaig tenir molt d'interès en la ciència, que mirava els estels, llegia sobre dinosaures, m'agradava mirar ocells i natura, tenia un microscopi que em van regalar de ben petit on mirava les bactèries i els amebes que hi havia. De sempre, o sigui, des de molt petit que sempre m'ha fascinat totes aquestes preguntas biológicas. Sí, bueno, desde pequeño, desde que estaba en el colegio, siempre iba eligiendo las asignaturas que tuvieran que ver con biología, biotecnología y eso. Luego tuve la oportunidad de estar de prácticas en varios laboratorios y a raíz de eso elegí hacer un doctorado. Bé, jo des de molt petit m'ha agradat molt l'ornitologia, que és l'estudi i l'observació dels ocells, i en particular l'anellament científic que ens permet estudiar les migracions i els cicles vitals dels ocells. I una mica el meu interès per la ciència neix d'aquesta afició i va ser la meva motivació per estudiar biologia, de fet. Res en concret. De fet, ja quan no tenia ús de raó, quan era molt petit, ja em dedicava a col·leccionar escarbats. I suposo que aquesta vocació o determinació genètica venia sense cap raó, perquè cap persona de la meva família es dedica a la ciència, ni ningú m'ha intentat inculcar aquesta passió, així que és algo que ve natural. Trobo que qualsevol cosa és més interessant si la veiem en el seu context. Així com és molt més precís fer servir una paraula quan sabem d'on ve aquesta paraula, quina és la seva etimologia, també amb la naturalesa passa el mateix. Si sabem quin és el context de la realitat és molt més interessant. Per exemple, se sol dir que la ciència, amb la seva obsessió per analitzar la realitat, la desposseeix com una miqueta del seu misticisme i el seu romanticisme i el seu interès. Però jo trobo que no és així. La llum blanca és una combinació d'ones de diferents longituds d'ona. Aquestes ones es reflexen en l'aire. A mesura que es reflexen en l'aire, algunes s'absorbeixen. El resultat d'això és que hi ha coses que són d'uns colors i coses que són d'uns altres. Per tant, les postes de sol són de color vermell pel mateix motiu que el cel és de color blau. Saber això fa que les postes de sol siguin menys boniques, menys interessants, ens agradin menys? No, augmenta la nostra percepció de la realitat. Els oistocons és un grup d'eucariotes que inclou animals i fongs, és a dir, dos dels grans fílums o dos dels grans grups de multicel·lulars i els seus unicel·lulars més propers, filogenèticament més propers, com serien els conoflagel·lats, els nucleàrids, els filasterians i alguns altres. Primer de tot, els diria que s'ho repensin, que estiguin segurs que realment volen ser científics. Però si tot i així volen ser científics, els diria que endavant, que ho fossin, però sobretot que pensessin preguntes que a ells els interessa, preguntes que els emocionen i que sempre intentin respondre a coses que a ells realment els agrada. Doncs en primer lloc que utilitzin una eina molt valuosa que tenen avui en dia, que són les activitats de divulgació com jornades de portes obertes o la possibilitat, especialment la possibilitat de fer estades de recerca temporals en laboratoris per veure com és realment el dia a dia l'activitat científica. Doncs que si és el que els agrada, que com en tot lluitin per aconseguir-ho i que serà una feina molt dura, és molt sacrificada, però que afortunadament el fet de treballar en un equip i que tothom estigui en la mateixa situació que tu fa que sigui molt més portable. Que la ciència és útil, que la mentalitat científica és útil per ells. Per tant, no m'agradaria que s'emportessin la idea de que els estic recomanant la mentalitat científica a ells perquè ha estat bona per mi, perquè sé que la gent no és com jo. La majoria de gent, cadascú és diferent i cadascú té la seva pròpia personalitat i cadascú li interessen les coses que li interessen. Per tant, no els dic que tinguin mentalitat científica perquè m'és útil a mi, sinó perquè crec que pot ser útil per ells. Que vegin si realment això els estimula, perquè considero que com a professió és important que hi tinguis certa passió, realment sigui el que et ve de gust, perquè és bastant exigent,
però tot i així, quan descobreixes coses o quan t'adones de coses que abans no sabies, doncs realment compensa. Les diría que piensen mucho esa decisión, porque es una decisión que deben tomar ellos, la motivación debe ser propia y eso. Y si después de todo deciden ser científicos, les diría, como primer experimento, hacer prácticas para ver in situ com és la ciència. Bueno, els diria que és una professió molt interessant i excitant si ets el tipus de persona que li agrada aquest tipus de coses i sobretot que és una molt vocacional, és a dir, molts cops et preguntes què estàs fent amb la teva vida dedicant-te a la ciència i justament per això crec que hauríem de pensar en una frase que va dir Samuel Beckett quan li van preguntar per què escrivia, que va dir que ell només servia per això. Sembla un missatge poc optimista, de fet ella poc optimista, però crec que està bé fer-se aquestes preguntes de realment a què un es vol dedicar mentre estan en aquest món. Aquesta és una bona pregunta perquè en realitat l'ancestre unicel·lular dels animals no existeix. És un organisme que va existir, no sabem quan, però la nostra manera d'aproximar-lo, de reconstruir-lo, és estudiant organismes que existeixen avui en dia. Per una banda els animals i després els parents unicel·lulars propers dels animals. I comparant aquests dos podem reconstruir com era hipotèticament aquest ancestre. Mitjançant filogènia, és a dir, comparant unes seqüències genètiques que et diuen quins són els organismes més propers entre ells i quins són els més llunyans. D'aquesta manera pots saber quins són els organismes unicel·lulars que són més propers als animals, els organismes unicel·lulars que són més propers als fongs, etc. Doncs, en primer lloc, per una qüestió pràctica, i és que la nostra activitat es financia amb els impostos i l'esforç col·lectiu de tota la societat. I, per tant, el nostre retorn, especialment el dels científics que fem ciència teòrica, ciència bàsica, només pot ser a través de la divulgació o el transmetre el nostre coneixement, o com ajudem a incrementar el nostre coneixement. I, en segon lloc, per una qüestió d'interès pel món que ens envolta i la realitat que ens envolta. Perquè no només d'aquesta manera es trencaria la barrera de desconeixement que hi ha que fa de que sembli que el món científic és com una bombolla a part i que no hi ha interacció amb la societat, sinó que és tot el contrari. De fet, si la societat sapigués més, podria afavorir més interacció i més coneixement perquè la gent pugui participar de la recerca. De fet, la societat, i fins i tot la societat espanyola, jo crec que sap valorar que la ciència és un valor important. Els que no estan tan segurs, els diria que fins i tot econòmicament és rentable. Fins i tot als Estats Units s'ha vist que cada dòlar que s'inverteix en ciència després es recuperen més de $2 en només un any. És a dir, que és rentable i gràcies a la ciència es pot millorar moltes coses del dia a dia. Trobo que vivim en un món on tot el que fem, la manera com ens comuniquem, la manera en com ens movem d'un lloc a l'altre, com cultivem el nostre menjar, la medicina, l'educació, tot, absolutament tot, té a veure amb la ciència i amb la tecnologia. En aquest context crec que és una irresponsabilitat no entendre la ciència, que la societat hi visqui d'esquena. És una irresponsabilitat perquè la ciència ens dona un poder molt gran sobre nosaltres mateixos i ens dona un poder molt gran sobre el medi natural en el que vivim, sobre el planeta. De manera que aquest poder gran ha de venir amb una responsabilitat gran. Per tant, si tenim aquest poder i a la vegada hi ha ignorància al respecte, això és una recepta pel desastre. El que m'agrada de la ciència és la flexibilitat laboral, també que estiguis obligat a viatjar, sortir del teu país per poder-la desenvolupar, i també perquè entres en contacte amb un grup de gent bastant interessant, que són els científics i el món acadèmic en general, que és un món interesante. Lo que permite en concreto mi trabajo es, una cosa que me gusta mucho, es poder ver cosas microscópicas y poder entender cosas chiquititas que a simple vista no se ven y que con métodos normales una persona no vería. El que t'omple o el que t'és més gratificant és potser intentar estar treballant amb coses que no ha fet ningú mai, estem intentant treballar amb organismes estranys i peculiars que ens poden obrir noves qüestions biològiques fonamentals. Sí, l'activitat científica en si estrictament per mi té dos grans moments, que són primer el clic de la idea, de la nova idea, de la bona idea, i després l'excitació del moment en què reps resultats, i són resultats reveladors.
I més a nivell personal o de vida és la llibertat creativa o d'horaris que et dona. I després també, òbviament, algunes coses no tan positives. Suposo que és tot, vull dir, no la canviaria perquè és amb el que m'hi veig treballant. És amb el que sé que puc aportar i que pot explotar totes les meves capacitats, el meu interès i el meu entusiasme i que per tant això és el que m'omple i el que m'agrada. En quant a recompensa, la recompensa més gran que tens és el veure com pots ajudar a formar a nous científics que més endavant tindran les seves pròpies preguntes, les seves pròpies idees sobre com investigar, què investigar i què aprofundir en quant a preguntes biològiques o científiques. El que m'agrada de la ciència és que canviar d'opinió o acceptar que no ho sabem tot és una virtut. I això és útil perquè com a individus mai arribarem a saber-ne tot de tot. Per tant, ens ensenya a apropar-nos al que desconeixem d'una manera útil i positiva, per aprendre, acceptant el coneixement nou que ens ve, fins i tot si no casa amb les nostres idees o amb el que ens agradaria, a la vegada ens requereix ser estrictes i escèptics amb aquest coneixement i el resultat és una millora de la nostra apreciació de la realitat.